La novel·la és el llenguatge organitzat per a mi, una construcció en la que jo puc viure. Descobreixo, pel fantasma de la imaginació, allò que podria succeir. L'objecte de la novel·la, de la poesia, que ens trastorna i commou, podríem identificar-ho així. Lluny, més lluny, hem d'anar més lluny. Els déus no ens han abandonat. Els escriptors i escriptores els han d'invocar. El lector, la lectora, és un caminant, algú que camina cap a algun lloc, ésser en transformació, ésser en pregunta. I ara, avui, vols llegir-te?